Aquesta és una molt bona pregunta, perquè fins ara s'anava fent camí. No? Es podia entendre que es venia d'una inèrcia dels últims 40 anys, o dels 40 anys del franquisme, de prohibició i persecució, i després, que d'un dia per l'altre no es aconseguiria la mateixa normalitat. El que ens estem trobant és que, malgrat que s'han fet molts avenços, i la llengua catalana és una llengua molt dinàmica en molts àmbits, en aquells àmbits, en aquells nivells on hi entra l'Estat, on hi entra l'administració, justícia, reconeixement oficial a la Unió Europea, poder utilitzar la llengua catalana al Congrés dels Diputats, al Senat... En aquests casos, en aquests àmbits, hi ha molts problemes. I llavors aquí és on ens plantegem que en moltes ocasions sembla que tenim un estat en contra i no un estat a favor. I llavors sí que estem veient que és molt difícil aconseguir un cert reconeixement de drets lingüístics si no hi ha un estat al darrere. Si no hi ha un estat que sigui capdavanter i que doni carta de naturalitat a coses que per nosaltres són evidents. En molts casos, parlant de la Unió Europea, si Andorra fos un estat de la Unió Europea, el català seria oficial de la Unió Europea. No? I podria desbloquejar tot un àmbit que és important, però no és el cas. No és el cas.